El mural ens mostra el moment en què Pere Claver, jesuïta missioner a Cartagena d'Índies, Colòmbia, bateja els esclaus al principi del segle XVII. L'any 1916, el patronat de Sant Pere Claver va comprar la part més emblemàtica del castell. Cèsar Martinell va ser l'arquitecte modernista de la Mancomunitat de Catalunya que va adequar l'espai del celler com a molí d'oli. La seva intervenció al castell va ser de caràcter tècnic, només s'hi va incorporar un sol element artístic. Aquest mural en rajola pintada que va ser col·locat al pati d'armes. Les rajoles foren pintades per Xavier Nogués, reconegut artista noucentista. Aquest mural en rajola és l'única peça de caràcter religiós que es coneix de Xavier Nogués, el qual, des de l'any 2007, llueix a la sala de plens de l'Ajuntament de Verdú.